Estimat lector, estimada lectora, soc en Xavier López, l'autor del llibre Mestres d'un Mestres i director de l'Escola Octavio Paz de Barcelona. Amb aquest relat vull posar en valor la feina de tots els mestres, de dins i de fora de l'escola, d'aquells mestres que m'han acompanyat al llarg de tot el meu itinerari professional i personal. Entre les idees d'aquest projecte que em ronden pel cap, destaca valorar les persones. Si sóc qui sóc, com sóc i on sóc, és gràcies a tots els familiars, professionals i amics dels quals he après i m'han acompanyat a anar creixent i dissenyant el meu camí de vida personal i professional. Al llarg de totes aquestes pàgines he volgut posar en valor aquells sentiments, aquelles emocions, aquells aprenentatges de tots aquells mestres que m'han arribat al cor, perquè gràcies a ells m'han permès descobrir l'art d'educar. I us podeu preguntar, per mi, què és el mestre? Doncs un bon mestre és la persona que per sobre de tot anteposa els interessos de cadascun dels infants i a partir d'aquí intenta posar-hi tota l'estima, l'amor i el gaudi d'estar amb ells. I després hi ha la professionalitat. La vocació és imprescindible i a partir d'aquí surten els millors professionals possibles perquè no podem ser uns professionals tècnics. I per què tot això? Doncs perquè la vida canvia, el món canvia i els mestres també hem de canviar. Hem d'aprofitar allò que ens ha servit des de petits, quan hem estat a la universitat, quan hem trepitjat les escoles, per fer de la nostra feina una passió. Per què? Doncs perquè els infants són el present, però d'aquí pocs anys seran el futur. Mestres d'un mestre destaca quins són tots aquells aprenentatges que m'han servit per tenir aquesta mirada globalitzada de l'educació.